Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte sobre una flauta màgica i una música tan bonica que ningú podia deixar d'escoltar-la. Imagineu un poble ple de rates i un home misteriós amb una capa de colors que arriba per solucionar-ho tot. I així comença el nostre conte. Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, un poble petit enmig de les muntanyes que es deia Amelín. Era un poble bonic, amb cases de fusta i teulades vermelles, carrers empedrats i una plaça gran, amb una font al mig. Però Amelín tenia un problema molt gros. Rates. Rates per tot arreu. Rates als carrers, rates a les cuines, rates als armaris, rates dins les olles. Se les sentia córrer per les parets, rosegar el pa, esgarrapar la fusta dels mobles. La gent d'Amelín estava desesperada. Ningú no podia dormir. Ningú no podia menjar tranquil. Ningú no sabia què fer. Un matí de primavera, quan el sol acabava de sortir, va aparèixer un home al portal del poble. Era alt i prim. Portava una capa llarga de 1000 colors, vermell, groc, verd, blau i un barret punxegut amb una ploma. Però el més curiós de tot era el que portava a les mans, una flauta daurada que brillava com un estel. L'home va caminar fins a la plaça i va dir amb veu clara: «Jo sóc el flautista i puc treure totes les rates del vostre poble». L'alcalde, un home rodanxó amb bigoti, el va mirar de dalt a baix. «Totes les rates?», va preguntar. «Totes», va dir el flautista amb un somriure. «Però a canvi m'haureu de pagar 100 monedes d'or». L'alcalde va mirar els vilatans. Els vilatans van mirar l'alcalde i tots van dir que sí amb el cap. «Fet», va dir l'alcalde. «Traieu les rates i tindreu les vostres monedes». El flautista es va posar al mig de la plaça, es va portar la flauta als llavis, va tancar els ulls i va començar a tocar. Una melodia suau, dolça com la mel, lleugera com el vent de primavera. I llavors va passar una cosa increïble. De cada racó del poble, de cada casa, de cada cau i de cada forat, les rates van començar a sortir. Centenars de rates, milers de rates, grans i petites, grises i marrons, totes hipnotitzades per aquella música. El flautista caminava i les rates el seguien. Va travessar el poble, va sortir per la porta gran, va baixar pel camí de terra i va arribar fins al riu. Les rates van entrar a l'aigua, la corrent se les va endur i van desaparèixer per sempre. Totes, fins a l'última. El flautista va tornar a la plaça amb un somriure satisfet. «Ja no hi ha ni una sola rata a Amelín», va dir. «Ara, les meves 100 monedes d'or, si us plau». Però l'alcalde... Ai, l'alcalde... Es va creuar de braços, va arronsar les espatlles i va dir: «100 monedes? Per tocar la flauta? No, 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 això és massa. Te'n donarem 5 i ja n'hi ha prou». El flautista el va mirar als ulls.
La seva cara amable es va tornar seriosa. «Una promesa és una promesa», va dir. «Si no compliu la vostra paraula, Emmeline se'n penedirà». Però l'alcalde va riure. Ves, li va dir amb la mà. «Ja s'ha acabat la feina, ja te'n pots anar». I els vilatans, que un moment abans estaven tan contents, no van dir res. Ningú no va defensar el flautista. El flautista va sortir del poble amb el cap ben alt i el cor trist. Però a la matinada del dia següent, quan tothom encara dormia, va tornar. Es va posar al mig de la plaça buida, va agafar la flauta daurada i va tocar una melodia diferent. Aquesta música era encara més bonica. Era alegre, era màgica, sonava com una festa, com un joc, com l'aventura més divertida del món. I els nens d'Emmeline es van despertar. Van obrir les finestres, van baixar les escales, van sortir als carrers descalços, rient i ballant. Petjades lleugeres sobre les pedres, el flautista caminava tocant i tots els nens el seguien, contents i encantats. Van sortir del poble, van travessar els camps, van pujar pel camí de la muntanya fins que van arribar davant d'una gran cova. La muntanya es va obrir, els nens hi van entrar i la roca es va tancar darrere seu. Quan els pares es van despertar i van veure els llits buits, el poble sencer es va omplir de plors. L'alcalde, amb els ulls plorosos, va córrer fins a la muntanya. «Flautista!», va cridar. «Flautista, si us plau, torneu-nos els nostres fills. Us pagarem les 100 monedes. Us en pagarem 1000, si cal». I el flautista va aparèixer assegut sobre una roca, amb la flauta a la falda. «Una promesa és una promesa», va repetir. «Ara ho enteneu?» L'alcalde va caure de genolls. «Teniu raó», va dir. «Hem estat injustos. Us ho demanem. Perdona'ns». El flautista el va mirar llargament. Va veure les llàgrimes sinceres. Va veure el penediment de veritat. Llavors va somriure, es va aixecar i va tocar una última melodia. La muntanya es va obrir de nou i els nens van sortir corrents, sans i estalvis, rient com si haguessin viscut l'aventura més bonica de les seves vides. «Visca! Visca!», els pares els van abraçar tan fort que gairebé no els deixaven respirar. L'alcalde va pagar al flautista les seves 100 monedes d'or i, a més, li va donar les gràcies amb una reverència ben fonda. I des d'aquell dia, la gent d'Emmeline sempre va complir les seves promeses. I aquest era el conte del flautista d'Emmeline, un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. Fins al proper conte a Minimón. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí. I potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son. I si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.